que ens expliqués què és l'impuls de la lectura que vostè du a terme. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me deixat posar un as en aquest projecte tan interessant que teniu. L'impuls de la lectura és una estratègia que ha posat en marxa el Departament d'Ensenyament per aquesta legislatura, però que té vocació de continuïtat i que consisteix en posar el focus preferent en el treball de la lectura des de tots els àmbits, des de totes les etapes educatives, des d'infantil fins a batxillerat i des de totes les àrees del currículum. Pensem que el treball de la lectura té diferents àmbits que hem estructurat a partir d'un marc teòric que hem desenvolupat i que té tres grans eixos. Un que n'hi diem saber llegir, que vol dir no només el procés de descodificació que s'aprèn al final de l'etapa infantil i fins a segon de primària, sinó després què vol dir entendre els textos, comprendre'ls, saber-los utilitzar, etc. Després un altre gran eix, que és el que n'hi diem llegir per aprendre, que és el que pretén involucrar tot el professorat de qualsevol equip docent, perquè ensenyar a llegir o llegir adequadament no és res més que aprendre diferents tipologies, diferents tipus de textos. No és el mateix llegir una obra literària que un text científic, i el responsable que els alumnes aprenguin geografia o química és el professor de geografia o el de química, i aquest professor també ha de saber quines estratègies són les adequades perquè els seus alumnes aprenguin a descriure un bon experiment científic o a descriure un període històric d'una època determinada, etc. Per tant, el treball de la lectura és un esforç col·lectiu de tot un centre. I finalment el tercer eix, que és el que n'hi diem el gust per llegir o el desenvolupament de l'hàbit lector, que té tota aquesta altra dimensió més de plaer, de creixement personal, de desenvolupar l'autonomia dels alumnes per augmentar el seu espectre de lectures i anar obtenint aquest gust, aquest plaer, aquesta estona de lleure personal que li doni unes satisfaccions determinades. Molt bé. Fa poc que vaig llegir que la millor manera d'aprendre literatura és llegir. Però com i on? A veure, això, com que és una qüestió tan personal, doncs també és un ventall de possibilitats i d'oportunitats molt diferents. Però sí que és evident que qualsevol persona aprèn a llegir fins i tot abans d'aprendre a llegir, a descodificar. Quan uns pares o uns avis o uns familiars expliquen un conte a un infant, per petit que sigui, ja li estan descobrint aquest gust per llegir, aquest gust per identificar històries, descripcions de paisatges, aventures, etc. Per tant, és molt important que la presència de la literatura hi sigui des de les primeres etapes de vida. És molt important que els pares dediquin unes estones diàries a acompanyar els seus infants, a llegir-los llibres en veu alta, a explicar-los històries. Això té diversos components, no només el de desenvolupar l'hàbit lector, sinó el de transmetre tot un contingut cultural tradicional que hi ha al darrere, de manteniment del que arrossega tota la cultura oral i tradicional i popular. Però també és molt important que quan aquests nens es fan grans i són adolescents tinguin aquesta imatge de la família que dedica unes estones determinades a llegir, per plaer, per interès, per importància, pel que sigui. I si les famílies no ho fan o no ho poden fer perquè el seu context no els ho permet o no hi han tingut aquest contacte, l'escola ha de fer un esforç per acompanyar aquests infants i ajudar-los a gaudir d'aquestes estones des de les primeres etapes i de fer-los conèixer que existeixen biblioteques, que a part de les biblioteques escolars hi ha biblioteques públiques, biblioteques municipals que els poden ajudar a seleccionar allò que més els convé, allò que més els interessa, allò que més els pot portar a descobrir nous mons i per tant aprendre
la literatura és com aprendre a viure, no? És aprendre a conèixer altres entorns, altres contextos, altres mons, fins i tot a viure altres vides, no? Perquè compartir la vida dels altres és molt important, i compartir la literatura és una manera de compartir la vida. I també és molt important no circumscriure la lectura a una cosa individual, personal, sinó és molt important fer que els nois i les noies parlin d'allò que han llegit, o en les famílies es parli del que s'ha llegit. L'altre dia en un congrés que vaig participar hi havia un dels ponents que deia: per què no podem parlar de literatura com parlem de futbol a l'hora de sopar o a l'hora de dinar? Doncs hem d'aconseguir que això sigui possible, no? Sí, sí. Per vostè, què ha suposat llegir? Suposo que de la manera que m'estic expressant ja ho podeu deduir el que ha suposat. Per mi llegir és tenir una estona per transportar-me a un altre paratge, a un altre context, a una altra vida, a un altre país, a una altra societat, a una altra època històrica. És poder conèixer, obtenir informació de tipus molt divers i fins i tot, doncs, això, d'alguna manera viure experiències que segurament no viuré mai directament, personalment, però que sí que m'aporten fins i tot el coneixement de mi mateixa, no? Sentiments que em desperten alguns aspectes que potser no viuré mai, però que sóc capaç de viure a través d'un personatge qualsevol. Moltes gràcies, Mònica Perenya. Moltes gràcies per venir avui al Col·legi Pineda i a conèixer també Filbook. Moltes gràcies a vosaltres.